Hola, com esteu? Espero que estigueu tots i totes molt bé. Avui és dijous, estic sortint una mica més tard de casa del que m'agradaria i està plovent. Però res, comencem! Hola, estic aquí superil·luminada, però bueno, us explico. Són les 9:20, ara aquesta hora a la segona tinc lliure i llavors pues vinc a casa i aprofito per fer el llit i esmorzar. Bueno, encara no he esmorzat, primer vull fer feina. El que vull fer avui és arreglar unes frases de llatí, fer els deures d'anglès i si ho puc començar a fer els apunts d'història i esmorzar. I ja està, i després a la tarda continuaré. Vale, anglès està fet, així que ara em posaré a passar els apunts d'història, perquè si no els passo el demà, jo els apunts no m'entero del que he escrit, així que ara ho passaré a net amb un document de Word i ja està, així només el text. I després a la tarda em posaré a fer els resums de l'examen de la setmana que ve, que no és aquest tema, que és del tema anterior, però bueno, és que és això, els he de passar avui perquè si no ja no me'n recordaré de res. Vale, he fet, fins al Partit Liberal, que vindrien a ser els apunts, fins aquí. Em falta això i una mica més. Més PowerPoint. I afegir del llibre. Doncs ara vaig a esmorzar. Bueno, he arribat a casa ja de l'insti i ara em vull tenyir el cabell, espero que quedi bé. Tachan! La veritat és que m'agrada molt com ha quedat. Ai, és tan guai, ja no tinc aquell groc. Així que super guai. Bueno, això és una estona més tard i ja he acabat la classe de repàs, així que ara toca desinfectar i organitzar-me una mica el que he de fer aquesta tarda. Llavors, un cop organitzada la tarda, he encès una espelmeta, he preparat la meva botella d'aigua i m'he posat a fer feina. Bé, després he fet una hora de repàs i ara són les 7 i res, torna a desinfectar. Aprofito també per recomanar-vos que jo, per exemple, tinc aquesta pissarra líder enganxada a l'habitació que em va molt bé per fer classes de repàs, però també em va molt bé per estudiar jo, sobretot, per exemple, llatí quan m'havia d'aprendre les declinacions per copiar i tal. Després a llogar la finestra, tal, i a berenar. I després he continuat fent feina.
Us faig una recomanació. Si us agrada la moda, jo no sabia, però el cantant té un projecte en solitari xulíssim, té diversos singles, els podeu escoltar, molt recomanats. Vale, us el poso així que es veia el nom al revés. Vale? A Instagram, el dia que estic gravant això, acabo de penjar una captura d'això, saps? Però bueno, aquesta de moment és la que m'ha agradat més. Bé, vull llegir uns 4 textos de filo que m'he de llegir per demà i marcar-los i tal, i vull acabar de passar història net perquè demà m'agradaria prendre punts amb l'iPad a història en vez de a mà, perquè així, bueno, tardaré estona igual a passar-los, saps? Però no sé, així ho tinc tot ja a la web. I què més us volia dir? Que a veure, no sé si tinc temps abans que comenci el Polònia de començar els resums per l'examen d'història de dimecres. Bueno, pues al final no començaré el resum de l'examen perquè estic bastant cansada. He acabat això, són les 9 i tinc gana. Així que vaig a menjar alguna cosa i ja em quedaré al menjador. Bàsicament pues jugaré a la tablet o a la Nintendo mentre miro les notícies. Després miraré el Polònia i me n'aniré a dormir, bàsicament. Així que, bueno, suposo que potser gravo més clips i si no, pues em despedeixo ja. Espero que us hagi agradat el vídeo. No sé com quedarà realment perquè he anat gravant moltes coses al llarg del dia, però bueno, ha sigut un dia especial. Ara tinc el cabell de color lila. I res, això és tot. Us recordo que teniu les meves xarxes socials aquí, que us deixo el lloc de Spotify que us he dit aquí baix també. I res, que ens veiem a la propera. Adeu!